Bé, abans de començar, agrair la presència avui de l'Eric aquí amb tots nosaltres. Ens fa molta il·lusió. I bé, com veieu, l'Eric ja no és aquell nen de 14 anys que va protagonitzar els fets que hem llegit a l'Eric i l'exèrcit del Fènix i també hem vist a la pel·lícula Fènix 11-23. Actualment té 23 anys. I bé, després ella ens ho explicarà millor, però actualment l'Eric es dedica a... participa o col·labora en diversos mitjans de comunicació, fa articles d'opinió, sé que va per molts llocs a fer xerrades i col·loquis, com és el cas que avui ens ocupa. És el sotssecretari d'Immigració de Convergència i Unió i el sotsdirector d'una fundació que es diu Nous Catalans, que és una fundació que treballa per la integració i l'encaix de tota la immigració, de la gent arribada d'arreu del món al nostre país, a Catalunya, en els darrers 20 anys. Sé que treballa amb molta força i s'esforça molt per aconseguir que tothom que viu i treballa a Catalunya se senti català. No sé què més dir. Ja després, ell, quan feu vosaltres les preguntes, ell s'extendrà més. I ara donem pas a l'acte d'avui, que es tractaria, com bé sabeu, de que vosaltres formuléssiu preguntes, dubtes, canvis d'impressions amb ell. Aprofitem que el tenim aquí per preguntar-li tot el que vulguem saber. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies per haver-me convidat aquí a l'Institut d'aquí Calella. Fa especial il·lusió estar aquí presentant aquest llibre, perquè a més, si no m'han dit malament, feu segon i tercer d'ESO, no? Sí. Hi ha algú que fa quart. Doncs jo feia, com va passar tot això, jo feia tercer d'ESO. No? I era un adolescent, com qualsevol de vosaltres, que un dia de cop i volta es va trobar immers en tota la història que ja heu vist i llegit, no? I per tant, doncs, em fa especial il·lusió poder fer aquesta xerrada davant de tots vosaltres, que sou doncs, els que ara teniu 14 anys, 15 anys, no? I alguns potser 13 encara, no? 17 també, ja? Val. Doncs, què us anava a dir? Us ha agradat la pel·lícula, sí? Sí! Doncs, tot l'heu trobat fort, el contingut, l'heu... Fort, us ha sorprès, coneixíeu la història, doncs tot el que heu vist és veritat, però molt i molt resumit i alleugerit perquè sigui creïble. O sigui, tot el que heu vist, si ho heu trobat fort, en veritat va ser molt més del que heu vist. El que passa que era una història d'aquelles on la realitat supera la ficció. I aleshores, a l'hora de fer el guió, van estar 5 anys només per fer el guió, perquè tot i que era una història amb un principi i un final, és molt difícil de veure com expliques la història i com t'ho fas, com ens ho feien per fer que aquesta història sigui creïble i que la gent surti dels cinemes o de les projeccions que s'organitzen doncs creient-se que això és veritat, perquè si no hi havia coses molt absurdes. I també perquè era una pel·lícula que la volíem fer perquè es veigués aquí a Catalunya, però també perquè la veigués tot el món. I que a partir d'aquesta pel·lícula, aquesta pel·lícula fos un gra més de sorra en la internacionalització doncs, del conflicte polític que existeix avui entre Catalunya i Espanya. No? I aleshores que ens trobàvem? Que hi havia assessors internacionals que ens deien no, això no és veritat. Com que no és veritat? Si posa al començament, posa aquesta història és real. Diu, doncs encara que poseu 30 vegades que aquesta història és real, no ens la creiem. I no ens la creiem perquè a Espanya no passen aquestes coses. Espanya és un país democràtic, és un país a la Unió Europea i no passen aquestes coses. I aleshores, clar, nosaltres ho tenim tot documentat, no? Però clar, la pel·lícula ho havíem de fer creïble. Llavors hem hagut de treure certs elements, que ara us explicaré alguns, no? que feien que hagués estat una pel·lícula de riure directament, que hauríem estat tots rient de lo còmic que era que podien ser totes les situacions. No? I aleshores, clar, vam haver, per exemple, quan vam venir a casa, vosaltres imagineu-vos, vam venir a casa un vespre, 30 agents de la brigada antiterrorista, 30, expressament des de Madrid, que no està aquí al costat. No? Doncs vam venir a casa i el primer comentari que van fer a l'entrar a la meva habitació va ser: mirat una bandera catalana, ja lo tenemos.
No? I això, comentari, i fet ara, diguem, el 2004, eh? No parlo de l'època de la dictadura, parlo de ple 2004. Però si posàvem això, doncs la gent s'hauria posat a riure, no s'hauria acabat de creure, no? I imagineu-vos també que venen 30 agents de la brigada antiterrorista expressament des de Madrid perquè suposadament jo aquella mateixa nit podia cometre un gran delicte a través d'un ordinador. I és per això que entren a la meva habitació i se m'emporten l'ordinador. Van a l'habitació del meu germà i s'emporten l'ordinador. Ens pregunten si hi ha algun ordinador més a casa i els diem que no. Però ells a través d'una tercera habitació, que tenia la porta mig oberta, veuen que hi ha un tercer ordinador i ens diuen, i este ordinador? I els diem, no, és que no funciona. I diuen, ah, vale, i se'n van, i deixant allà l'ordinador, no? O sigui, és tot com a molt absurd que venen 30 agents expressament des de Madrid perquè jo suposadament puc cometre un gran delicte des d'un ordinador i després deixant allà un ordinador sense comprovar si funciona, si no funciona, si té material important o no el té, no? I per un costat, doncs, s'ho prenien tot molt seriosament i per l'altre, doncs, ells mateixos sabien que no hi havia res. I això és una cosa que nosaltres en el primer moment no ho sabíem. Nosaltres en aquell moment pensàvem que s'havien equivocat, que veurien que ha estat un error i que ho arxivarien, que potser anaven a buscar un veí i que havia fet una gambarrada i s'han equivocat i han vingut a casa meva, qualsevol cosa, no? Però després vas veient que això no és així, això. Després vas veient que ells ja sabien on venien i ells ja sabien que jo tenia 14 anys, ells ja sabien el que era l'exèrcit del Fènix, perquè tenien tota la pàgina web impresa, secció per secció, missatge per missatge, ho sabien tot, i també ells ja sabien, o ja m'havien fet la sentència, dient-me que era culpable, encara que no fos així. Val? I llavors és quan et vas adonant, i van passant les setmanes, van passant els mesos, tota l'angoixa que això suposa, de si et tancaran o no a la presó, està vivint amb 14 anys. No? Imagineu-vos ara viure, doncs, estar pendents doncs, de si em tancaran o no a la presó durant 8 anys, que és el que demanaven. No? I va creixent tota, doncs, tota aquesta angoixa i tota aquesta pressió. No? I després, finalment, hem d'anar a l'Audiència Nacional de Madrid. A l'Audiència Nacional de Madrid resulta que això ja és el més absurd de tot, no? I el més kafkià i el més incomprensible, i és que resulta que la fiscal no s'havia ni llegit el correu electrònic pel qual suposadament jo anava allà. O sigui, suposadament vaig allà perquè es representa que he fet unes amenaces terroristes, que és mentida, però això és el que ells diuen. I resulta que la fiscal no s'ha ni llegit el correu electrònic. Però tota la discussió aquesta que surt a l'inici de la pel·lícula, bueno, a l'inici de la declaració amb la fiscal, que jo li demano que m'ensenyi el correu electrònic, que ella no vol, no? Doncs en veritat s'allarga més fins al punt que jo li dic a la fiscal. No, jo... O sigui, si vostè no m'ensenya el correu electrònic, jo m'agafo en el meu dret de no declarar-ho. Perquè és absurd que estiguem aquí. Si em feu venir aquí per un correu electrònic, és absurd que no es parli d'aquest correu. No sé de què més hem de parlar. Llavors ella em diu, no, és que sabes què passa, Eric? Que claro, el correu electrònic està escrit en català. I jo no hablo català. I entonces no lo puedo encontrar en el dossier. Li vaig dir, no, perdona, però el correu electrònic no estava escrit en català. El correu electrònic el vaig escriure en castellà perquè les empreses l'entenguessin. Doncs així va començar la declaració. I van ser, aquí ho heu vist en 10 minuts, un quart d'hora, i van ser 4 hores de declaració, on no em van donar ni un got d'aigua ni em van deixar anar al lavabo. I 4 hores surrealistes. Tot el to que heu sentit a la pel·lícula és real, allargat, no?, durant aquestes 4 hores, i a més hi havia coses absurdes, hi posarem un parell d'exemples més i ja comencem el col·loqui, no?, les preguntes, però també per situar, no?, aquesta petita introducció. Y es que yo sé que tú has amenazado otras veces, ¿no? Que tienes por costumbre amenazar, ¿no? Yo digo, hombre, tengo otras aficiones a la vida, ¿no? No me dedico a eso, ¿no? Y él dice, no, pero es que sabemos que has amenazado... sabemos que has amenazado a la cadena de hoteles ABO. ¿La cadena de hoteles ABO? Y podrá decir Habbo Hotel. Y no, Habbo Hotel será en inglés. En español es cadena de hoteles ABO. Y dice, no, pero es que eso no es cap cadena de hoteles. Y bueno, ¿y qué es? I que és un joc d'ordinador. O sigui, imagineu-vos, no hi va haver investigació, no volien saber res. Penseu que a mi em denuncia Supermercats Dia, que aquí surten com a Diana, i quan sortim de l'Audiència Nacional, al meu pare li tornen l'ordinador del meu germà. El meu encara no, el van tenir uns quants mesos més. L'ordinador del meu germà, quan se'l van emportar, era nou, tenia només 15 dies, ens el van tornar destrossat. Totes les plaques i xips de dins de la torre estaven golpejats i no funcionava res i tenia un xiclet enganxat, també. Doncs el meu pare els demana una bossa per portar-lo i li diuen sí, ningú problema. I va i li donen una bossa dels supermercats, tia. I una última anècdota,
que segurament, bueno, de fet ja havia llegit el llibre, tampoc no sé per què us ho explico, però per reafirmar-ho, en tot cas, per reafirmar-ho, que són coses que no surten a la pel·lícula, també. No, el dia següent tot el test psicològic, no? Doncs tot el test psicològic, doncs, de dues hores més, que no surt a la pel·lícula per falta de temps, no? No hi ha temps de posar tantes coses, en 90 minuts, que clar, la conclusió d'aquest test psicològic és: este chico es violento y peligroso porque en casa habla catalán y mira TV3. I això... Vull dir que aquí seríem uns quants de culpables, segurament. I això és una cosa... Això és una cosa que tenim a casa, que és un document que tenim a casa signat i segellat per la pròpia Audiència Nacional, i és una de les moltes coses que hem denunciat i que ningú no ha volgut investigar. I això és el més trist, perquè fent un esforç molt i molt gran podem arribar a entendre, jo puc arribar a entendre que hi hagi una fiscal que actuï com actuï, però el que no puc arribar a entendre, i encara ara no entenc, és que després de totes les denúncies presentades i amb proves, encara ara ningú no ho hagi volgut investigar i l'Estat hagi estat còmplice d'aquesta situació. Això és el més trist, que 8 anys després l'única justícia que s'ha pres és fer aquesta pel·lícula, no? Ens hem pres la justícia per la nostra mà, i diem, ja que en aquest cas doncs la justícia no ha funcionat i hem arribat a denunciar al Ministeri d'Interior, al Ministeri de Justícia, ningú no ha volgut investigar res ni reconèixer el seu error, doncs almenys fem aquesta pel·lícula perquè ja que ha passat, doncs, a qui se sàpiga. Això vaig fer el llibre en el seu moment i avui la pel·lícula ja estem presentant, que no he fet jo, la pel·lícula l'ha fet uns altres. De la introducció, que ara estava pensant que com ja havia llegit tot el llibre poder no calia, però és igual, us ho dic igualment. Doncs ara, si teniu preguntes o qualsevol comentari... Quan vas crear la teva pàgina web, vas pensar que tindries tants problemes? No m'ho vaig pensar pas, no. No m'ho vaig pensar i ara també et dic una cosa, eh? Després d'aquells correus electrònics n'he enviat més. És dir, no, vull dir, si una cosa ensenya doncs aquesta història, jo per això vaig insistir molt en voler fer el llibre i tenia 15 anys, eh? Tenia 15 anys i els vaig dir als meus pares, doncs ara acabaré el curs, el juny, eren aquestes dates, devien ser. Quan acabi el curs el mes de juny, acabi els exàmens d'això, em posaré a fer el llibre. I els meus pares, sí, sí, sí. Però realment, això també és, crec que és una cosa que us pot ajudar, no? Doncs vaig fer un esforç, vaig estar tot l'estiu sense sortir de casa, tancat davant de l'ordinador, anar escrivint, escrivint, no? I al final va sortir el llibre i va quedar bé perquè una editorial el va publicar, no? Doncs el... Si alguna cosa ensenya aquesta història, i el que jo intento transmetre és que realment és útil enviar correus electrònics per protestar. És útil, malgrat que a vegades poden passar coses com ha passat, com ha passat això, no? Jo crec que en el fons era un càstig exemplar, intentaven donar-nos por. Era el 2004, l'internet estava naixent tot just el 2004. Ja existia, però encara no hi havia els blogs, no existia el Facebook, no existia el Twitter. Els diaris encara no tenien una versió digital. I aleshores estava creixent algo i estava creixent també un món que s'escapava de les seves mans, no? Un món lliure, un internet on era molt difícil i és molt difícil de controlar, fins i tot per la policia, perquè a internet hi pots trobar de tot i pots fer-hi de tot, no? I aleshores, doncs, si una cosa, si ells es van prendre tantes molèsties per intentar donar aquest càstig exemplar, vol dir que realment funciona aquest tipus de reivindicació. I funciona. I mira, poc després d'això doncs, van fer diverses campanyes doncs, per el Hotmail, perquè el servidor de correu electrònic de Hotmail, que ara ha canviat de nom, em sembla, es diu Outlook, no? Doncs, es tradueix en català. I va ser gràcies a molta gent que va enviar correus electrònics que vam aconseguir que el Hotmail estigués en català. El Twitter, des de fa uns mesos, està en català gràcies a molta gent que hem estat molt pesats enviant correus electrònics doncs, demanant que es traduís el Twitter. Com Catalunya no té un estat propi, de moment, d'aquí uns mesos, potser sí, però de moment encara no, doncs hem de fer als ciutadans, no? Doncs hem de fer tota aquesta pressió que puguem doncs, a partir d'accions cíviques, com pot ser això, enviar correus, reivindicar a la nostra manera. No?
fa 300 anys que no tenim estat propi i aguantem com a nació, no? I el català persisteix, tot i que l'han prohibit moltes dictadures, no? I tot i que tenim ministres doncs, que intenten que no es parli a les escoles i tot això, persisteix gràcies a la força doncs, de la gent i de la societat doncs, que organitzadament, o a vegades cadascú des de casa, doncs, ha fet diverses accions i sobretot aguantant molt, i per això mantenim la nació viva, no? I per tant, funciona i hem de continuar enviant correus. Quan vas recibir tots aquells missatges de que t'apoyaven i tot això, com et vas sentir? Doncs... pregunta difícil, eh? Molt bé, molt bé. No, va ser una emoció, perquè quan vaig començar a rebre missatges de suport va ser en un moment en el qual portava ja molts mesos sense tenir cap suport. De fet, tot el meu entorn m'havia deixat sol per por, no? Menys la meva família i la gent més propera, eh? Però inclòs l'institut. I aleshores, quan vaig començar a rebre suport, sí, em vaig sentir com molt acompanyat. Però era complicat perquè, clar, per un costat em sentia molt content, però per l'altre pensava, jo quan estava anant cap a Madrid, diguem-ne, estava al tren, la pel·lícula surt un autobús, però en realitat era un tren, no? Doncs anava, no podia dormir, anava rellegint els correus electrònics, no? I per un costat sí que em sentia molt acompanyat, però per l'altre pensava, clar, aquí hi ha molta gent donant suport, però demà a l'Audiència Nacional què passarà, no? Clar, era una mica això, no? I tenia por igualment, no? Però vull dir que era una barreja d'emocions molt diferents. Ara, va ser gràcies als missatges de suport i a la gent que va donar suport que el cas es va arxivar. Per tant, vull dir que dec tot en aquest suport, no? Dec tot. Però al principi era com de dir, ostres, és que no m'ho acabava de creure, era com molt sorprenent i deia, ostres, molt bé, però ara davant de la fiscal què passa, no? I quan la fiscal m'estava fent totes aquelles preguntes i m'estava fent totes aquelles acusacions i tot, i em sentia molt sol també, no? I li donava patades al meu advocat que el tenia al costat i no deia res. Que la pel·lícula surt com si digués, com si intervé, però en veritat no deia res, no? I no deia res perquè no podia dir res, però jo no sabia que no podia dir res, no? I el fiscal, durant 4 hores m'anava dient coses i jo m'anava mirant a l'advocat i va patar la sorció per la taula, volem dir, ei, digues algo, no? Vull dir que hi ha tota aquesta barreja, no? De molts sentiments i moltes coses. I després, clar, quan entro a l'Audiència Nacional, entro amb uns 2.000 o 3.000 missatges, no ho recordo, però després quan surto ja n'hi havia 13.000 de missatges, no? I vaig dir, ostres, això es va fent gros, no? I la veritat és que molt content perquè va ser gràcies a tota aquesta gent que el cas es va arxivar. La veritat és que sí, va ser gràcies a tots ells. Amb la nòvia com va anar més endavant? A veure, aquesta és la gran pregunta, eh? Tots els col·loquis ja és aquesta pregunta. En veritat vam tallar. A la pel·lícula només hi ha dues coses que no són certes, només dues, val? Però que tampoc afecten, no alteren la història, el contingut de la història. Una és la Mireia, que tota la relació amb la Mireia és veritat, òbviament, i també surt al llibre, no? Però és veritat, diguem-ne, fins a la trucada abans d'entrar a l'Audiència Nacional. Aquella trucada encara és veritat, no? Que em desitja sort abans d'entrar, allò encara és veritat. Després, però, vam tallar, perquè havien canviat ja moltes coses i en veritat tampoc m'havia donat tant suport i jo em vaig enfadar, també. I vam tallar. Bueno, i què passa? Que cinematogràficament, doncs, quedava més bé doncs, si continuessin junts. Però el mateix els hi vaig preguntar als directors, com és que acabem junts, no? Diu, home, després de tota la història i tal, doncs queda bé que almenys un final feliç, no? I l'altra història, l'altre moment que no és veritat és quan ve la mare de la Núria Cadenes, que surt a la pel·lícula, aquella senyora que ve i ens explica que la seva filla doncs, també li havia passat una cosa similar i que havia estat detinguda molts anys i tal, que òbviament el que ella explica sí que és veritat, eh? El cas de la Núria Cadenes, però en veritat no va venir mai la seva mare. Però ens semblava que de cara a l'espectador era molt important poder posar aquest personatge que era com un oracle,
no, que ens deia tant a la família, però també a l'espectador, de dir, ei, que no tot té per què acabar tan bé com sembla que hagi d'acabar. Perquè clar, si no estàvem a mitja pel·lícula i tots la mar de feliços, no? Tranquils, no passarà res, no passarà res i tal, i llavors necessitàvem un punt d'inflexió que el marca aquest personatge, no? Que la vida real, doncs, són coses que jo podia llegir per internet, que buscava informació i vaig veure casos dels torturats de l'any 92 i a les Olimpiades, el propi cas de la Núria Cadenes i tal, doncs ella representa aquest personatge. Són les dues úniques coses que no són ben bé veritat, però no el tenen el contingut de la història, però sí que eren important a cara a que quedi més cinematogràfic. Com era la relació amb el teu pare? Perquè al principi sortia com que no... No t'acollia molt, però després ja va sortir. Com era? El meu pare sempre va estar al meu costat, sempre, això, dit per endavant, però sí que és veritat que li va costar més d'entendre que això era un tema polític i no un tema judicial, o sigui, que jo no havia fet res, no? Li va costar més d'entendre, que també és comprensible, com a molta gent al país li va costar d'entendre, també, en aquell moment, però sempre va estar al meu costat. Però també, de posar en context, el meu pare no havia tingut mai ordinador. Sí, sí, l'havíem tingut a casa, però vull dir que ell no havia tocat mai un ordinador. No, i a vegades allò que a vegades la gent gran, no? Que no ha tingut mai ordinador i tal, doncs, jo, ai, visita a l'ordinador a veure què fas, nen, alguna cosa, no? Perquè com no l'han tocat, molts cops no saben, no? El que hi ha, el que es pot fer, no? Llavors, bueno, ell es pensava, jo crec que més que pensar-se, volia creure que jo havia fet alguna gambarrada, diguem, no? I que, bueno, seria un tema judicial i tal, abans que creure's que això realment era un tema polític. Jo crec que anava més per aquí la cosa, no? I sí que va estar al meu costat, però també heu d'entendre que... Clar, aquí es veu tot molt resumit, el llibre ja està molt resumit també, òbviament, encara que no tant, però van passar molts mesos entre una cosa i altra. Llavors, en tants mesos, es generen moltes tensions, encara que tots estiguem al mateix, no? Tant la meva mare com el meu pare, com el meu germà com jo, diguem-ne, volíem el millor, o sigui, que acabés aquesta història, que acabés el millor possible, no? Però amb tants mesos de diferència es barregen moltes tensions, tothom té conseqüències a la feina, a l'institut, tots ho passem malament, el meu germà havia perdut tot el treball de recerca, també, no? El va haver de tornar a fer, el treball de recerca de segon de batxillerat, i quan el feu ja veureu quina gràcia que us farà si el perdeu quan està tot fet, no? Després d'un any de feina. I clar, llavors aquestes tensions es barregen. I sobretot el com actuar. No, jo, diguem-ne, jo pensava que això, bueno, estava convençut que era un tema polític des del començament, no la primera nit, però després vaig dir, és que no he escrit res, però és que jo era l'únic que podia llegir els correus electrònics. O sigui, era l'únic que sabia el que deien aquests correus electrònics, perquè no ens els van ensenyar. En veritat, aquests correus electrònics, on suposadament hi havia l'amenaça, no ens els van ensenyar fins a Madrid. I a Madrid ja heu vist, perquè vaig insistir molt. Però en veritat, a la declaració de la caserna de la Guàrdia Civil no ens van ensenyar aquests correus electrònics. Aleshores, era una mica confiança cegues, també. No? I, òbviament, una mare i un pare per un fill, doncs, ja és aquesta confiança. No? Però vull dir, clar, jo sabia que no hi havia res en aquests correus, jo tenia clar que això era un tema polític, la meva mare ho va veure clar també ràpidament, però totes les tensions es barregen, el com actuem es barreja, va arribar el moment en aquest cas que se'n parlava per tots els mitjans de comunicació i tothom opinava sobre aquesta història. I jo, que era l'únic que sabia què és el que deien els correus electrònics, no ho podia dir-ho, perquè els meus pares m'ho prohibien. Que després jo ja ho entenc, que m'ho prohibissin, però ho feien pel meu bé. Perquè tot el que jo digués es podia utilitzar a la meva contra després en un judici. Per tant, ells ho feien pel meu bé, però jo en aquell moment no ho entenia. I veia cada dia per la tele, doncs, que anaven dient, doncs, que si jo havia amenaçat en enviar un exèrcit al Fènix, que si jo havia amenaçat en enviar bombes, que si jo havia no sé què... O sigui, que s'anava fent la bola gran, ningú no sabia del que parlava, però s'anava fent la bola gran. I jo, que era l'únic que ho sabia, no podia dir la meva versió. Tothom em jutjava, tothom em prejutjava, al meu entorn, a la meva escola, em feien el buit perquè es pensaven que havia fet qui sap què, no? I jo no podia ni tan sols defensar-me. Això provoca moltes tensions,
i moltes discussions, no? I són una mica aquestes discussions les que s'intenten representar a la pel·lícula. Ara, tots pel mateix, eh? Tots volíem tenir suport de tots i tots volíem doncs, que la història acabés el més bé possible. I al meu pare sí que li costava veure que això és un tema polític, però quan veu la declaració de l'Audiència Nacional, surt d'allà, i això sí que és veritat, de dir, demanem a fer els passaports i els deixem a la tauleta de nit per si hem de marxar del país corrents abans de que tanquin a la presó. Per tant, vull dir, es va posar els pantalons també. Ho tornaries a fer? Bé, ja... De fet, ho hem mig resposta abans. Jo després d'aquests correus electrònics n'he enviat més perquè crec que és important enviar correus electrònics i que realment serveix. Serveix. Perquè les empreses, més enllà de les lleis que hi pugui haver, doncs, que obliguin a etiquetar en català o no, les empreses el que volen és vendre. Una empresa el que vol és vendre, és lògic, no? I una empresa de iogurts, doncs el que vol és vendre iogurts. Si l'empresa veu que etiquetant els iogurts en català vendrà més iogurts, ho etiquetarà en català i ja està. No? Perquè a més parlem de grans multinacionals que tenen molts i molts diners i que tenen productes a per tot el món i etiquetats en 50.000 llengües arreu del món, no? 50.000 però 50 o 60 sí. Les grans multinacionals, Google, per exemple, està no sé, amb 50 o 60, deu estar, no? Per tant, què li costa traduir en català? Doncs s'ha aconseguit traduir en català gràcies a la pressió de molta gent i ells quan han vist, quan han rebut molts correus electrònics de gent que deien ei, que som d'un país que està entre França i Espanya, que parlem una llengua, potser al principi els hi sonava la Gàlia, però després al rebre molts correus van dir ostres, doncs no són tan pocs, són força gent, no? I llavors ho han traduït. Llavors l'ha traduït i els mòbils, per exemple els iPhones, els Samsungs, tots els mòbils ara estan en català perquè es va fer molta pressió. Jo recordo que es va fer molta pressió a Alcatel, que ara ja no fan mòbils, Alcatel ja ni existeix, però en aquell moment tu tens una... Ah, doncs encara existeix. doncs es van traduir altres. Els primers mòbils en català van ser els Alcatel. I quan Alcatel va traduir els mòbils en català, aleshores després ho va traduir els Ericsson, i després el Samsung, i després el Sony, i després els iPhones també, no? Quan un ho fa en català, doncs també. Amb les cerveses també passa, quan Moritz va etiquetar en català, llavors Estrella Damm també, llavors Sant Miguel també, amb les llets igual. Quan va sortir Llet Nostra, que sortia etiquetada en català, llavors tota la resta de llets, totes l'Ato i tots, doncs van traduir en català. I tot això gràcies doncs, a enviar molts correus a molta gent pesada que dedica unes hores, no dic el dia, però la setmana poder, doncs enviar un correu aquí, un missatge allà, i les empreses ho fan. És veritat que et van obligar a dir que eres espanyol? Com et vas sentir? Em van obligar, però no ho van aconseguir-ho. I em vaig sentir molt malament, això sí. Perquè que si és veritat que em volien obligar a dir que era espanyol. Em van obligar. Sí, sí que és veritat, però jo no els hi vaig voler dir. No els hi vaig voler dir. Perquè... En una altra ocasió, mira, m'és igual, perquè jo tinc amics a vegades que per punxar, no? Em diuen, ah, tu ets espanyol i tal, i els dic que no, i em diuen, què diu el teu DNI? I diu que és espanyol el teu DNI, els dic, sí, però també diu que caduca el 2014, no? Per tant, però vull dir que són brometes així, i amb brometes així és igual, però davant d'aquella fiscal que estava fent tot, o sigui, era un senyor que volia tancar 8 anys simplement per defensar la llengua catalana, no? Doncs a aquella senyora no li podia dir això, no li podia respondre, igual que no li podia parlar en castellà, que a mi en un altre moment m'és igual parlar en castellà, jo estic orgullós de poder parlar castellà i de parlar-lo bé, a més, no? Però en aquell moment, en aquella dona, doncs, em feia tot això per defensar el català, dic, doncs ara li declararé en català. Era com la meva petita manera de dir,
ella farà el que voldrà, ella té una sentència feta, però almenys, almenys no sé, li posaré difícil o almenys em sentiré bé a mi mateix. No? Era una mica el que jo, dins de la impotència, em sentia capaç de fer. Que, per exemple, quan et van fer el test psicològic i tot això, del que tu deies, l'informe treia una altra idea. Tu com te vas sentir en aquell moment? El problema és que la realitat és molt fàcil de tergiversar. És molt fàcil. És massa fàcil, de fet, no? Perquè tot es pot canviar. En el test psicològic, jo crec que tots els testos psicològics ja estan fets una mica amb trampa, no? Per intentar caçar-te, no? En alguna pregunta o altra. Tots els testos psicològics o així, doncs, intenten, posen a vegades com preguntes contradictòries o alguna cosa per intentar que tu caiguis, no? En alguna contradicció i que responguis una cosa diferent a un lloc i l'altre. Sempre busquen això. Però realment el cas d'aquest, sí, del test psicològic que jo vaig tenir no era això, era simplement un test psicològic, diguem-ne, de polític, o sigui, és que no van preguntar, sí que hi havia una part de preguntes més allò, què fas els caps de setmana, no? Quines aficions tens? I jo, doncs, mira, vaig amb els amics al cinema, ah, que tienes amigos, no? O sigui, era, clar, sí, això és una de les coses, és una de les coses que més em van sorprendre, és que la senyora que em feia el test psicològic, realment, estava convençuda del que feia i estava molt sorpresa d'algunes coses, no? Ella es pensava que una persona com jo, diguem-ne, tan radical i no sé què, no podia tenir amics. Ella n'estava convençuda, no? Quan li vaig aportar les signatures de suport a la fiscal, el mateix, no? Li dono unes 2.000 o 3.000 signatures de suport, diu, ui, no, guárdate esto que me da miedo pensar que tanta gente pueda pensar como tú. Realment estaven sorpresos, no? Ara, tot l'informe és completament polític i com és la seva paraula contra la meva, doncs és igual. O sigui, Espanya té una Constitució que representa, que garanteix els drets de tots els ciutadans i on tots els ciutadans som iguals. Però dins d'aquesta mateixa Constitució hi ha una sèrie de lleis que serveixen per saltar-se els drets fonamentals de qualsevol persona i de qualsevol ciutadà. Una d'aquestes lleis és la llei antiterrorista. Amb la llei antiterrorista, doncs, no tothom és innocent fins que es demostra el contrari. Normalment, qualsevol ciutadà, tothom és innocent. Fins que es demostra el contrari, tothom és innocent. En aquesta llei, tu d'entrada ets culpable i si pots demostrar que ets innocent, perfecte, no? I igual que no existeixen els menors d'edat amb aquesta llei. I la llei d'estrangeria és una altra llei, doncs, que també recentment s'ha utilitzat per casos similars, no? Manipulació, tergiversar la història. Doncs mira, jo us dic, un exemple molt ràpid perquè veieu com es tergiversa la realitat, eh? A l'Audiència Nacional, quan entro a l'Audiència Nacional i quan surto de l'Audiència Nacional, hi ha tots els mitjans de comunicació, tots, vol dir tots, catalans i també espanyols, val? Hi havia Telecinco, Antena 3, Televisió Espanyola, La Sexta i 4 encara no existien, però tots aquests, a part de diaris i tot també, eh? Espanyols, mai no van publicar res. Van estar allà gravant, van fer preguntes, mai no van publicar res. Al cap d'un temps, d'uns mesos, quan presento el llibre justament, m'entrevisten uns periodistes d'una agència de notícies i ells mateixos em diuen que abans ells havien treballat per Telecinco i que havien estat cobrint aquesta notícia a l'Audiència Nacional. I em deien, que fuerte. I dic, home, doncs no ho devíeu trobar tan fort perquè després no ho vau treure a les notícies. I dic, ah, no, és que quan llegamos a l'estudi nos dijeron que este tema no se hablaba. Això és manipular la realitat. Ara què passa amb la pel·lícula, per exemple, eh? Aquesta pel·lícula s'ha estrenat a Catalunya, ha anat molt bé. A Palma hi ha anat molt bé. Al País Basc hi ha anat molt bé. A Itàlia ha guanyat un premi a millor pel·lícula en un festival de cinema juvenil adolescent. La setmana que ve, em sembla que és, o l'altra, no, la setmana que ve, el 3 de juny, en un festival d'Anglaterra, el dia 3 i el 4 a Londres. I a mitjans de juny a Xangai s'estrena la pel·lícula. Val? On no es podrà veure aquesta pel·lícula? A Espanya. O sigui, es veurà tots aquests jocs que acabo de dir,
A Espanya no es veurà la pel·lícula. I no es veurà no perquè la gent no vulgui veure-la. La gent sí que vol, jo estic convençut que la gent, els ciutadans espanyols, voldrien anar a veure aquesta pel·lícula, els agradaria aquesta pel·lícula, no? Però hi ha una sèrie de poders polítics, judicials, mediàtics, que decideixen el que es pot veure i el que no es pot veure. I el que ha de sortir a la premsa i el que no ha de sortir a la premsa. Aquesta història allà ningú la coneix, perquè simplement no se n'ha parlat. I si no se'n parla, no existeix. I és el més trist. La primera és una curiositat, perquè quan jo vaig mirar la pel·li per internet em va fer bastanta gràcia perquè tota la pel·li, en tots els links que n'hi havia, no n'hi havia opció de que la pel·li sigués només en català, estàvem subtítols en castellà, totes. I em va fer bastanta gràcia, saps, perquè del que tracta la pel·li. I una altra pregunta, que siguent Espanya com és, que és un país que se suposa que n'hi ha llibertat d'expressió amb la manera de parlar i amb la manera de dir les coses, no creus que és una mica bèstia que en més d'un cas intentin tallar que la gent s'expressi en el seu idioma? I més en un idioma que és dintre d'una comunitat espanyola, o sigui, l'idioma que es parla català està dintre d'Espanya, no hauria de ser perquè... no l'haurien de perquè amagar. Abans us deia que jo em sento com a català i com a català no parlant, jo em sento orgullós de parlar castellà i de parlar-lo bé, més a més, no? I també de parlar anglès, mig parlar, no? Però parlar-lo globalment, podem tenir converses en anglès i tal, me sento orgullós, perquè és riquesa personal que un té, no? Quantes més llengües se sàpiguen, millor. I quan sigueu més grans ho veureu, perquè llavors podreu viatjar per tot el món, podreu conèixer gent de tot el món, podreu parlar, entendre, conèixer altres cultures, és fantàstic saber idiomes, no? És fantàstic. I això que és un enriquiment personal, també pot ser un enriquiment col·lectiu si un país, en aquest cas doncs Catalunya, té més d'una llengua, no? Català, castellà i anglès també hauria de tenir. Jo crec que l'anglès encara hauria de ser més fort, no? Espanya, però, això no ho vol, i repeteixo-ho d'abans, no la gent, eh? Els poders que decideixen des de dalt, no ho volen. Espanya podria anar pel món la mar de contenta i feliç i rica, no?, dient que té 4 idiomes. Com altres països d'Europa, com Suïssa, per exemple, o altres països, parlen més d'un idioma i no passa res, no hi ha cap tipus de problema, no? I ells podrien dir, mira, aquí és que parlem 4 idiomes, i parlem l'euskera, parlem el gallec, parlem el castellà i parlem el català. Però en la mentalitat, no hi cap. Jo crec que és fa tants anys que s'ha instaurat doncs una mentida, i de fet quan van passar la dictadura a la democràcia, tota la transició es va fer, diguem-ne, a partir d'amagar les coses, simplement, no? No hi va haver justícia, no hi va haver res. I aleshores, des d'aleshores, encara hi ha alguns governants que havien estat en l'època de la dictadura, en Franco, en el seu propi govern, havien estat ministres de Franco i tot, no hi ha hagut un canvi, una reparació històrica, tot ha continuat, diguem-ne, doncs igual, òbviament amb més llibertat, però igual, no? I aleshores hem arribat a un punt on dona vots, a Espanya jo crec que dona vots en les eleccions, criticar Catalunya i criticar el català. Hem arribat a aquest punt de tal manipulació que hi ha en tals mitjans de comunicació, que abans posava algun exemple, doncs dona vots, i a vegades qui més critica Catalunya o a País Basc també ha passat, doncs els hi dona vots. I jo crec doncs que ja es van retroalimentant, i és una llàstima. Jo crec que quan siguem independents, quan Catalunya sigui independent, milloraran molt les coses, perquè llavors podrem ser amics. Això és com una parella quan no s'entén, una parella, doncs estan casats i tal, passen uns anys, no s'entenen, doncs el millor és divorciar-se. Després, quan es divorcien, poden ser amics. Nosaltres, quan siguem independents, amb Espanya podrem ser amics, però llavors hi parlarem de tu a tu. No esperarem que ells ens diguin el que podem fer o el que no podem fer. Parlarem de tu a tu i serem amics i defensarem interessos comuns, però per això necessitem independitzar-nos. Per millorar les relacions amb Espanya també necessitem independitzar-nos. Ha
Has tornat a tenir notícies de policia després d'escriure el llibre? No, la veritat és que no. No han dit mai res més. A vegades ara em treballo, de vegades sí que apareix el CNI, el Servei Secret, sí que apareixen per allà a investigar. Però no, no han vingut. Després del llibre, no. Jo crec que ara diguem-ne, haurien de vigilar abans de fer una cosa, o de fer-me, jo crec, una cosa, perquè és una història amb la pel·lícula i tal, és una història massa coneguda, no? Llavors han de vigilar. Però sí que a l'entorn proper, al meu entorn proper, ja han tornat. Ja fa 15 dies, treballo en immigració, que abans us deia, no? I treballem en un projecte per incorporar tots els nous catalans, que en diem, doncs, incorporar-los al país, no? I incorporar-los al país vol dir, doncs, en tots els àmbits, no? L'escola, la participació en les associacions de mares i pares, les associacions de veïns, no? Els àmbits més propers i familiars, però també implicar-los en aquest procés d'independència que ens agafa Catalunya, i que no siguin testimonis d'aquest procés, sinó que siguin protagonistes actius d'aquest procés. Perquè també són catalans, no? Avui, hagin nascut on hagin nascut, també són catalans, no? Llavors treballem en això. I un dels nostres directors, justament el director de l'àmbit marroquí, que coordina 75 oratoris i mesquites, no? Centres de pregària, doncs el van detenir fa 15 dies, es diu Nordinziani, el van detenir i de fet li van cridar perquè anés a buscar la nacionalitat, perquè ja porta 14 anys vivint aquí, li van dir que ja tenia la nacionalitat, i quan va arribar a la comissaria, en veritat l'havien enganyat i el van detenir. El van estar tot el dia preguntant-li sobre la seva feina, doncs, amb nosaltres, amb la Fundació, que per què es vincula amb el procés d'independència de Catalunya, etc, etc, i després li donen un ordre d'escorcoll, un ordre d'expulsió de Catalunya i d'Espanya, i llavors consegüentment de tot l'espai Schengen. I diuen que és islamisme radical i no sé quantes coses, que òbviament és mentida. I a tot l'interrogatori només li van estar preguntant sobre la seva col·laboració, diguem-ne, amb el procés d'independència de Catalunya. Al cap de 6 dies, aquest senyor ja estava en un avió cap al Marroc, sense haver tingut cap judici. Sense que hi hagi cap prova en contra seva, però cap ni una, de prova contra seva, quan els advocats demanen una petició de proves, o sigui, demanen a la policia, els demanen, ei, presentin proves. Diuen, no són necessàries. No són necessàries. I ara aquest senyor, doncs, està al Marroc i en 5 anys no podrà tornar. O podrà tornar d'aquí 2 anys amb el passaport de la República Catalana. Però això passa, vull dir que l'entorn immediat, doncs també estan fent aquest joc brut, aquesta guerra bruta, aquestes coaccions, això ho continuen fent. No va ser un cas aïllat aquest que hi ha al llibre, sinó que el continuen fent. Continuen fent, i aquest és un exemple, diguem-ne, que ara m'ha tocat molt de prop i per això us l'explico, però n'hi ha molts altres. Eric, com et van tractar els alumnes del teu, quan et vas canviar d'institut, com et van tractar els alumnes d'aquell nou institut? I potser també estaria bé que parlessis del vell, no? Mireu, en l'institut vell, diguem-ne, on estava quan va passar tot això, el tracte va ser molt dolent. Va ser molt dolent per diferents temes. Un, bé, que sempre en tots els instituts, aquí segurament no, però en molts instituts, doncs sempre hi ha uns grupets quinquis, no? Una cosa així, no? No hi posarem noms, però sempre n'hi ha, no? Llavors, aquests, diguem-ne, de seguida vam començar a fer-me la punyeta i a pegar cops, i primer en plan brometa, però cada cop nada més, no? I vull dir que hi havia alguns que era això, tema ideològic, no? Estaven en contra, portaven l'esvàstica, la motxilla, coses així, no? Vull dir que sempre hi ha, per desgràcia, però sempre hi ha coses així. Llavors, aquests són els que van començar. Però llavors després la resta va ser tot com més innocent, en veritat. Va començar més com a broma, però també com a por. Penseu, com us deia abans,
que jo no sabia ni de què se m'acusava quan va començar a sortir el cas a la premsa, perquè la primera notícia de la premsa la va filtrar la Guàrdia Civil. Jo encara no sabia de què se m'acusava, perquè quan van venir a casa tampoc em van dir de què se m'acusava. Enviaven amenaces terroristes, no? Jo se pensava que era aquest correu i tal, però no teníem una notificació oficial, no teníem res, no? I aleshores va començar a sortir a la premsa que jo havia estat acusat de terrorista. Era pocs mesos després dels atemptats de l'11 de març a Madrid, on van morir unes 200 persones. Vull dir, la gent estava molt sensible amb tot això. I la gent no vol problemes, no? Llavors, molts pares els deien als seus fills: ei, no t'acostis a aquest noi per ser de cas. El terrorisme, què és el que fa més por a Occident? A Europa, als Estats Units, no? És el terrorisme. Perquè hem patit molt terrorisme en aquest país i en d'altres països. Hem patit molt terrorisme, no? Llavors, pocs mesos després de l'atemptat de l'11 de març, diuen: aquest noi ha estat acusat de terrorista, i no diuen res més. Doncs la gent dubta. I això fa posar aquesta etiqueta que em van posar a sobre, doncs et fa dubtar tothom. Fa dubtar, doncs, els companys de classe que ens coneixien des de la guarderia, no? Des de sempre havíem estat junts. Els pares, els seus pares, doncs, també els deien: tu no t'acostis a aquest noi per si de cas. I pares que ens coneixíem, que els caps de setmana, doncs, anàvem una casa a l'altra, a fer els deures, a jugar a futbol, vull dir, ens coneixíem de sempre. Però la gent va dubtar. I més en perspectiva es pot entendre, però clar, perquè en aquell moment no hi havia informació i jo tampoc no em podia defensar. Jo no podia dir, explicar la història, perquè no hi havia història a explicar, perquè no m'havien explicat a mi res, no havia anat a Madrid encara, no? Llavors, clar, es va anar fent la bola gran, que a vegades els adolescents, nosaltres podem ser molt cruels, no? a vegades una persona perquè té ulleres, a vegades una altra perquè no sé què, el que sigui, doncs el bullying existeix, l'assetjament escolar existeix a molts instituts, esperem que aquí no, però a molts instituts existeix, no? Però clar, aquí, doncs, acusat de terrorista, surt a la tele, no sé què, doncs ja es va anar fent la bola gran, llavors els pocs amics que em quedaven, diguem-ne, també es van anar distanciant, perquè si no també els tocava el rebre, i el que al principi començava com una broma, com una colleja de broma, diguem-ne, doncs després eren dos collejes, no? I després era un darrere l'altre, i després doncs eren pedres a l'hora del pati, i després els meus amics més propers doncs no volien apropar-se a mi perquè si no també els tocava el rebre, i després jo a les hores del pati no sortia al pati i em quedava a la recepció tota l'estona, perquè a més allà va coincidir que hi havia alguns professors doncs que no es van implicar, la veritat és que no. Tenien por també alguns professors. Saps? També el país ha canviat molt. Ara tots ho entenem, això, no? Perquè ara estem a un any d'una consulta per decidir si som independents o no. El país ha canviat molt. El 2004 l'independentisme estava un 15 o un 20%. Ara està al 55-60%. Però estava a un 15-20%. Llavors, en canvi, també em va fer aquest esforç d'analitzar com pensava la gent el 2004, no? I això és una mica el que va passar. El nou institut, fantàstic. Vaig anar-hi, bueno, jo tenia molta por, al principi, dic: ui, ja veuràs aquí, no? Dic, si allà que em coneixen de tota la vida m'han fet fora pedres, imagina't aquí que arribo de nou. Clar, jo estava molt espantat, però jo volia continuar estudiant, no? I aleshores, la veritat és que l'acollida va ser fantàstica. Li vam explicar al director i als professors. Els professors, doncs, de seguida van dir: ostres, doncs, això no pot ser i tal. Doncs vam explicar el que havia passat. Clar, que també hi vaig anar un cop ja s'havia activat el cas, i un cop, diguem-ne, doncs, ja de cara a l'opinió pública jo ja era innocent i havia estat un tema polític i tal, no? Vull dir que ja hi vaig anar en un moment on ja no hi havia lloc a dubtes sobre mi, no? I la veritat és que molt bé, els companys d'escola i tal van saber la història. Al principi no la sabien perquè no em coneixien per la cara o així, no? Però després va sortir, van veure en una revista del poble, La Furtada, una foto allà, no? Van acusar de terrorista, no sé què, no? Llavors, el dia següent tothom anava preguntant i tal, no? I molt bé, la veritat és que molt bé. La veritat és que molt bé. Perquè ja era, un cop, jo ja havia explicat la meva versió de la història. Això va canviar. En l'altre lloc, van passar molts mesos que jo no vaig poder explicar la meva versió de la història. I quan vaig poder començar a explicar la meva versió de la història en aquell institut, la bola ja era massa gran. Gran fins al punt que molts estudiants, molts companys de classes pensaven que jo havia estat el que havia posat les bombes de l'Hipercor l'any 78, que jo no havia ni nascut, val? No, 87, em sembla que jo no havia ni nascut, val? Però es va fent la bola gran i clar, ja havien passat tants mesos que ja els podia explicar el que volguessin, que ja no es creurien res més. Actualment, bueno,
et reconeix molta gent, allò que dius, oh, mira aquest, això, i d'allò. Que si et reconeix... Per... I per la cara, no. O sigui, allò de veure'm pel carrer i reconèixer'm, no. En algun moment puntual, sí que hi ha alguna persona, però normalment no. Sí que quan es va estrenar la pel·lícula, per exemple, que vaig anar a diversos mitjans de comunicació, a tele i tal, a presentar-la, doncs, aquells dies doncs, sí que et reconeix més gent, no pel carrer, però ara molt excepcionalment. Ah, els dies que sí que em reconeixen és quan hi ha alguna cosa de Catalunya, no? Hi ha una manifestació, alguna cosa, llavors tothom em coneix, tothom deu anar amb el xip patriòtic, llavors tothom, però després, no pel carrer normal, doncs la cara no. El nom sí que el coneixen més, no? A vegades a algun lloc no tenen el nom o així, que hi ha gent, llavors sí que et coneixen més, però la cara a la pel·lícula tampoc surt jo, no és la meva imatge real, llavors pel carrer no em coneixen, cosa que és una sort. Cosa que és una sort perquè en moments que m'han conegut una mica més també és una mica agobiant. Vull dir, els joves sempre en direm els famosos i tal, no? Però realment jo penso, i això que jo no he arribat mai a ser famós ni res, però vull dir, només que hi ha vegades en algun moment que ja t'han parat una mica pel carrer i tal, em faig la idea dels famosos, el que han d'aguantar i realment és... Ah, per un costat és molt agraït, però per l'altre... Doncs no sé, les pulseres vermelles o així, jo els he vist, no? Com van pel carrer i pobres van fugint d'un lloc a l'altre, no tenen vida privada, no poden fer res, sempre hi ha algú fent-li fotos i coses, vull dir que en veritat també és durillo, eh? Pulseres vermelles, clar, el que fa de mi és un pulsera vermella, no? Quan anàvem per algun lloc, a veure, allà hi ha gent seguint-lo, no? Anàvem seguint pel carrer, esperàvem, estàvem prenent un cafè o alguna cosa, i allà esperant a fora, tot de noies joves, allà esperant-lo, i quan sortíem doncs un altre cop a seguir-lo. Jo per sort no m'he jugat. Quan per fi van declarar que eres innocent, què va passar amb tota aquella gent que va deixar anar amb tu perquè tenia por? Quan et va passar tot allò i aquells problemes? Doncs, no, ja no ho van reconèixer. És a dir, de fet, encara ara mai no s'ha dit que jo sigui innocent. Ells no ho han dit mai. Ells l'han arxivat, o sigui, el tema està arxivat. Sense denúncia no pot continuar el cas. I això li sap molt de greu. Tant que agafa el meu expedient i l'envia al Mercadona i a l'Etxe Pasqual i els demana que em denunciï perquè si ja podré continuar el cas i tancar-me els vocals. Però, òbviament, el Mercadona i l'Etxe Pasqual volen separar de la història i no ho fan. Llavors, el cas s'arxiva perquè no hi ha denúncia. No perquè ells creguin que jo sóc innocent. Vull dir que mai hi ha hagut... Ara, que ara l'opinió pública, òbviament sí que ha quedat clar. Però el tema de l'institut era un tema, ja sé el que deia abans, que és... Ja s'havia fet la bola tan grossa, doncs que ja era una moda, no sé, era una atracció per molta gent, no? Llavors ja a ningú s'hi volia apropar, ja. No va cantar la cosa. I després, això que sobre surt el llibre, al cap d'uns mesos surt el llibre, doncs encara pitjor. De fet, me'n vaig enviar a l'institut quan vaig publicar el llibre, pocs dies després de presentar el llibre, perquè llavors era inaguantable. I la vas fer per practicar amb la Mireia? Per saber d'on fotos de la Mireia? Pregunta que si vaig aprendre a fer petons que hi ha pàgines d'internet. No. No, m'ho explicaven amics per internet, m'ho explicaven amics més grans i que ja tenien més experiència. O Preu, o Condis, o Caprao. Adiós! Preu i Condis són catalans i fan en català, Caprao són bascos, ara ho han comprat uns bascos, de Roski, i també ho fan en català. I la resta... No, a vegades no hi ha més remei, però penseu que el mateix propietari que hi havia és de Carrefour i de Champion.
que Refugi, Champion i Dia són del mateix propietari. Llavors jo compro els altres. Jo prefereixo gastar diners, empreses que tenen un respecte cap a la nostra llengua, que no pas empreses que dedicaran després aquests diners a tancar la nostra edat a la presó simplement per defensar el català. I vull que en sigueu conscients, que alguns ja ho sou, especialment tu, que ho veig. Estem dient... Estem vivint moments històrics. Val? Estem vivint moments històrics. Si com ara estudieu història, no, a l'institut, doncs segurament d'aquí uns anys estudiaran, els joves estudiaran el que estem vivint nosaltres ara, el que tenim l'honor de viure nosaltres ara. Veieu que fa 300 anys que Catalunya va perdre les seves llibertats. I molta gent va lluitar i molta gent ha mort per defensar aquestes llibertats. I no ho han aconseguit. I nosaltres tenim a la punta de les nostres mans aconseguir que aquest país torni a ser lliure. I no només que torni a ser lliure, sinó que torni a ser lliure molt aviat. Molt aviat. Per tant, us demano que estigueu molt atents a tot, perquè hi haurà molta feina a fer, eh? Hi haurà concentracions, hi haurà coses a fer, no? Tot fet pacíficament, òbviament, eh? Però que estigueu molt atents perquè esteu vivint un moment històric i crec que els joves, jo vull animar els joves a que siguem també una mica la punta de llança de tot aquest moviment. Perquè si volem, la independència de Catalunya és el futur i els més joves som els que tenim més futur, no? Doncs per tant, hem de defensar i haurem de sortir al carrer i haurem de lluitar pacíficament, però sobretot sigueu conscients que és un moment molt important, sigueu alerta i aconseguirem ser un estat propi molt aviat. I espero que...